Ja, perquè tinc una mica que cada dia... Vulguis acabar. Bon dia a tots, moltes gràcies. Doble felicitat d'estar amb vosaltres altra vegada. Veure que no perdeu pistonada. Que esteu aquí per tot i amb moltes ganes. Una nova època per l'Ateneu que celebro molt i moltíssim. Penso que entre tots farem moltes coses molt maques i potser més completes i més joioses que abans. La segona alegria és presentar-vos l'Armando Fluvià i Escorça, que és l'actual president de la institució catalana de genealogia, heràldica, nobiliària, vexil·lologia, sigil·lografia, tot el que vulguis. Ell n'havia estat el president de la societat catalana en un moment determinat, simplifico molt Armand, però des de la Matritense va haver-hi un atemptat, ja en parlaràs tu d'aquestes coses, i un seguit de socis van fundar la institució catalana. L'Armando Fluvià va néixer en els temps de l'incerta glòria. Ja pots dir l'any, ja. L'any 31, va néixer amb la República. Sí, per això. Vaig ser engendrat a la monarquia, vaig néixer a la República. Jo també. El novembre. No l'octubre. I l'any 59 es va llicenciar a la Universitat de Barcelona, com molta gent feia a l'època, en dret. Això també ens ho explicaràs. Jo no sé, va fer un curs a la Universitat de Barcelona, que o hi ha els teus interessos a la paleografia o ja anaven cap aquí, i diguem-ne va començar a treballar els temes de genealogia i heràldica. És un dels grans especialistes al nostre país i a Europa i en el món sobre aquest tema. Forma part inacabable les societats, els premis internacionals i nacionals que ha tingut. És també assessora a la Generalitat en el disseny dels escuts, que això és un batibull notabilíssim. Una època vam haver de batallar tots plegats amb en Joaquim Cardona, per una mena de marca que l'Ajuntament de Barcelona havia agafat com a escut. Amb això també us vull dir que l'Armando Fluvià ha estat en moltes batalles. La batalla per la cultura, per la genealogia, després ha tingut un altre front, que és el front polític. Ell, de molt jove, forma part de la Joventut Espanyola d'Acció, monàrquic, acaba sent del Consell de Don Joan i té tot un procés que passant pel moviment socialista, fundador dels nacionalistes d'esquerra, amb Carme Serrallonga i amb altra gent notable del país, doncs van derivant o van evolucionant cap a posicions que avui considerem tots independentista i del dret a ser un país. L'Armando Fluvià està també en aquesta ratlla que ve de molt lluny i sempre s'ha compromès amb la realitat i amb el treball. Ell sempre hi és. A mi sempre m'ha agradat molt aquesta posició. Aquest ser-hi sempre el va portar als voltants de finals dels 60 a fundar el Front d'Alliberament Gai de Catalunya, a l'Institut Lambda. Jo el vaig conèixer en un moment, per exemple, que amb el doctor Ferrer Martí inauguraven un congrés de sexologia mediterrània amb el doctor Eudald Maideu de Ripoll i la Rosa Sender, que llavors era la dona. És a dir, que ell sempre implicat amb la realitat i amb la defensa de la justícia. Com a anècdota us recordaré que la Societat Catalana de Sexologia va fundar a Barcelona, al cap de poc temps va fundar la de València i crec que jo del País Basc, i llavors un dia, al cap de molt temps, es va fundar la de Madrid. Es deia Societat Madrileña de Sexologia? No, ells es volien dir
Solidaritat Espanyola, i volia que les altres desapareixessin. No van estar d'acord en desaparèixer. Vull dir perquè les coses ja veieu que sempre han anat així. Doncs l'Armand de Fluvià sempre ha estat en aquestes guerres, sempre ha estat, i avui li deia a l'Ateneu, em va fer la distinció de demanar-me de pertànyer a la seva junta de la institució de genealogia heràldica, pobra de mi, que no sé res, però sempre m'he limitat a fer la meva feina, que és una mica de pont entre institucions i el que els jueus en diuen un home pont. Jo tinc una agenda i presento amunt i presento l'altre, i crec que aquest amic meu et pot també interessar. Considero, si ho vol ens ho explicarà, que l'Ateneu Barcelonès, amb la qual fem conferències aquí, no ens ha sabut tractar encara com l'Armand de Fluvià i molta gent de la institució de genealogia heràldica es mereix, perquè nosaltres hem fet xerrades i conferències a molts altres llocs de Barcelona i cursos. Jo vaig començar el curs que fèiem a l'antiga seu de la Soli, però és cert que l'Ateneu, a part del públic que nosaltres portem o que l'Armand porta, el soci de l'Ateneu ha rebut bé aquestes conferències o aquestes xerrades amb el mossèn Pladevall, és a dir, amb moltes de les facetes que la genealogia comporta i porta. La genealogia, penso, i l'Armand i tots nosaltres hem tingut la sort que les ciències modernes, descobrint tota la història dels gens, ha ajudat i ha posat de relleu la gran utilitat que pot tenir la genealogia com a eina complementària de la història i de la sanitat, i vull dir que això també ajuda molt i ha posat, deixa'm-ho dir així tan vulgarment, una mica de moda aquest tema de genealogia o aquesta pregunta que molta gent es fa d'on venim i qui som, no, diguem-ne, que cada dia em trobo amb amics i coneguts que m'ho demanen. Escolta, què haig de fer per saber? Doncs fer un curs, un dels cursos que jo he fet i que l'Armand fa des de tota la vida i que també ens acompanya l'Ignasi Ametlla, el secretari de la institució, i que tots nosaltres hem passat per aquesta saber qui som i d'on venim i per acumular papers i d'això. Per acabar, el motiu d'avui, en el fons, és la presentació. Sí, és un llibre, però jo no goso dir-ne ni llibre. Està allà darrere, ara l'ensenyarem. És el 5è volum del nobiliari català, és a dir, de tots els nobles que Catalunya ha tingut a través de la història. Aquesta feina la va començar l'Armand i la va treure del reducte snob i una mica estúpid en el qual abans estava, diguem-ne, i ho va convertir en una verdadera ciència, a la gran enciclopèdia catalana. La gran enciclopèdia catalana, on l'Armand havia treballat, tots els arbres genealògics i totes les famílies estan dibuixades, certificades, comprovades, estudiades per l'Armand de Fluvià. Són de pedra picada, perquè si no ho sap, també ho diu, vull dir, aquí no sabem qui és aquest. S'ha començat per aquest 5è volum, Armand, ja ens explicaràs si alguna altra cultura o algun altre país té un llibre com aquest que tu publiques ara. Jo penso que no, des de la meva ignorància, perquè és un llibre fet amb una qualitat i un luxe. Llavors, la gràcia d'haver començat pel 5è volum és perquè comença pels nobles que ho són des dels últims 100 anys. És a dir, que encara són vius, que potser encara els hi pot interessar ensenyar-ho a amics i coneguts. Per tant, hi ha una mica ganes de vendre el llibre a un seguit de famílies. Hi ha Tàpies, hi ha Dalí, hi ha Tarradellas, encara aquests nous nobles fets pel Joan Carles II i alguns altres fets pel Generalíssimo Franco, que d'això també ens en parlarà si vols. Ara que s'estan renovant aquells títols dels generals del Franco, ara els generals ja estan morts, però els hereten els fills i els restes de la família. Per mi és una curiosa concepte de la noblesa, però
els que som republicans, em sembla que tenim algun altre concepte del que pot ser la noblesa. Res més, deixeu-vos amb l'Armand de Fluvià, que ens fa molt feliç i que segur que serà breu perquè podríem estar-lo escoltant i ens podria estar explicant anys i panys perquè li dius, avui ens passava amb en Ferrer, em deia, com se diu de segon cognom? Li podeu preguntar qualsevol segon cognom, primer cognom de la noblesa europea i ell, des del nivell de l'Ola, amb la princesa Letícia, que també en podem parlar. Una mica de xafardeig, al nivell més científic, o de dubtes que ens han agafat pujant l'escala, si un dia coneixerem tot els gens de l'actual rei d'Espanya, no? A veure, que seria un tema molt curiós de saber, a veure si algú ha aconseguit alguna taqueta de sang que poguéssim fer un estudi. Vull dir que el tema dona per si i és molt passat. Armand, gràcies d'haver vingut. Molt bé, moltes gràcies a tots. I és realment, i no ho dic per pura això, sinó que és un honor per mi